A banda de la supressió de la paga doble de Nadal, els treballadors reclamen el retorn del 4,5% de la retallada salarial aplicada des del mes d'agost. Es calcula que cada treballador perd entre 70 i 100 euros al mes. Una vintena de treballadors s'han concentrat dilluns al matí a la plaça de les Oques per fer visible el seu descontentament. Quan van tindre aquesta notícia de les retallades, van posar en contacte amb l'empresa per mirar de trobar una solució. I bueno, vam anar a una mediació que no ha tingut, bueno, com veieu, no han tingut cap resposta favorable i estem aquí tots els companys pues, reivindicant que no estem d'acord i que prou ja. La incidència de la vaga ha estat entre les 8 del matí i les 12 del migdia. Durant aquest temps s'han dut a terme serveis mínims d'un 33% de l'activitat habitual. En total han sortit 21 serveis dels 63 planificats. El resultat de la reducció del servei ha estat autobusos plens a vessar. Entre els ciutadans que esperaven a primera hora del matí l'arribada de l'autobús s'ha viscut indignació per la falta d'informació, però també comprensió per la protesta. Estoy esperando el autobús desde las 10:50 porque según el horario pasa a las 8:56. Madrugué para estar aquí a tiempo, pero el autobús 9:30 y todavía no pasa. Pues mira, venien amb l'autobús, amb una parada d'autobusos, ho posava, que hi havia vaga de transports, però no ho he pogut acabar de llegir, perquè clar, l'autobús corria i no m'ha anat bé, no? Però si m'han entrat així no sabia res jo. Si és per les retallades, doncs jo ho trobo molt bé, perquè a veure, no paren de retallar coses, i la gent no té calés i només falta que retalli perquè encara en tingui menys. Pues tendré que ir andando, lógicamente, porque ahora me encuentro que son las 10:45 y veo que hasta las 10:30 no hay un autobús, que son servicios mínimos, y el otro las 11:30. Me parece bien porque todo el mundo tiene derecho a manifestarse, estamos en un país democrático y lógicamente creo que es normal que se... Y lo que nos están recortando todavía más, porque va a llegar un momento que ya no van a poder recortar más. A l'espera que s'iniciïn negociacions, de moment es manté convocada una nova aturada pel proper dilluns 12 de novembre.